Repassam imatges del nord de Mallorca, anem cap a platja de Muro per veure un dia més de cel trist. Cel gris, cel molt ennigulat, avui ha costat molta de pena veure qualque clariana. Just això ha passat sobretot cap a Eivissa i a Formentera, la resta ben poqueta cosa. Amb una temperatura cap a aquesta localitat ha arribat en els 16 graus, una temperatura que no ha canviat gaire respecte al dia d'ahir, i demà pareix que encara hem de mantenir aquests nivells. Molt bon vespre, això sí, demà ja seran núvols que arribaran dels fronts, d'uns fronts que començaran a arribar a les nostres illes aquests propers dies, però seran fronts poc actius. Per tant, esperam núvols, però esperam poqueta precipitació, tot i així en qualque moment alguna brusca sí que podria arribar a escapar, sobretot en vista a demà capvespre i demà vespre. Pel que fa a les temperatures, poques variacions, però tot i així pensam que aquestes festes no seran precisament fredes, mantindrem sempre uns valors relativament temperats. Repassam a fotografies del dia d'avui, unes fotografies que il·lustren una jornada més, aquest cel gris, cel bastant carregat, però sempre amb aquests núvols baixos. De fet, aquestes partícules de precipitació arribaven a contactar, per exemple, amb aquesta teranyina i podíem captar aquesta aigua. De fet, això, per exemple, es fa a Tenerife. Posen xarxes per, precisament, contactar amb aquests núvols i captar i retenir aquesta aigua pròpia dels núvols. Seguim repassant altres fotografies que també mostren aquesta mà molt tranquil·la, molt plàcida, que avui teníem una jornada més. Pareix que a partir de demà començarem a notar una miqueta més aquest vent, que també farà que notem la mà una miqueta més moguda, principalment cap al sud de les illes, perquè esperam, sobretot, vent del sud-oest. I res, més fotografies que continuen mostrant aquest cel tapat durant el dia d'avui. I si això ho veiem des de l'aire, veiem precisament una mà de núvols damunt Mallorca. Bé, i aquests dies, segurament tots aquells que heu posat qualque rentadora de la roba haureu notat que costava molta de pena que la roba eixugués, eixugava molt poc a poc. Això precisament és perquè teníem un ambient molt humit, molt carregat d'humitat, i avui precisament vos volem mostrar aquesta humitat mínima que hem tingut avui a les illes, perquè tant a Mallorca com també a Menorca en cap cas arribàvem a baixar d'aquest 80% d'humitat relativa, molt a prop a la saturació de l'aire. Això es traduïa en aquests núvols baixos i en aquestes boires. En canvi, allà on lluïa una miqueta el sol, encara que no fos molta estona, notàvem ràpidament com la humitat relativa baixava en el cas d'Eivissa i a Formentera, i la temperatura també podia pujar una miqueta. Tot plegat, veiem les imatges del Meteosat del dia d'avui i, sobretot, destaca una jornada més, aquesta àrea de baixes pressions situada cap a l'oest de la península Ibèrica, que va enviant aquests fronts que arriben actius a la península, però pensam que arribaran bastant esquifits a les illes. Per tant, no pensam que hagin de deixar més plogudes que aquestes brusques que es verà que sí que podríem tenir aquests propers dies. Viatjam ara cap a Suïssa, viatjam cap als Alps suïssos per veure una glacera, de fet, una glacera allà on s'hi ha format una cova natural per mor d'aquest progrés del canvi climàtic. Aquí la teniu, una cova que no existia fa uns anys i que es troba en aquesta glacera al voltant dels 3.000 metres. Entrar-hi ja va a responsabilitat de cadascú, perquè tampoc és que sigui una zona molt segura. Una cova que fa 20 metres de llarg i 5 d'altura. I això, evidentment, ha mobilitzat molts fotògrafs per captar una cova que, ja vos dic, fa uns anys no existia. Bé, repassam les isobares per aquestes properes jornades i veiem com ha d'anar avançant aquest sistema de baixes pressions, que ja comença a enviar aquests fronts. Mireu les isobares, també, com demà ja es van configurant del sud-oest. Això vol dir que començarem a tenir aquest vent del sud-oest, que ha d'anar guanyant intensitat, i és que aquestes properes festes, si haguéssim de destacar qualque element meteorològic, segurament seria el vent, que sí que pensam ha d'anar guanyant intensitat. I ja ho veus, borrasques que encara queden situades una miqueta enfora, i això vol dir que els fronts, com vos comentava, no han d'acabar d'arribar amb molta d'activitat, però en qualque moment sí que mos pot deixar qualque precipitació. Demà, de moment, allò que esperam és un cel
una vegada més carregat, una vegada més marcat per aquesta aparència de nígols espessos, i principalment a partir del capvespre ens poden deixar qualque brus, que ja vos dic que no serien plogudes gaire destacables, tampoc plouria per tot, ni d'en fora, però qualque redol sí que poden tenir aquestes quatre gotes, aquestes brusques que poden caure. Temperatures sense gaires canvis respecte als valors d'avui, per tant, en general, entre els 14-15 i els 17, mentre que aniríem notant com el vent va girant al sud-oest, va incrementant una miqueta la seva intensitat. Això, de moment, encara no ha de tenir grans conseqüències pel que fa a la mà, però sí que ja tindríem algunes àrees més de maror. Pel que fa al dia de Nadal, pel que fa a dissabte, tindrem, durant just les primeres hores del dematí, aquest front acabarà de passar i encara podrien tenir qualque ploguda, molt poqueta cosa, cap al nord de les illes. Després s'obriran clarianes. Després d'aquests dies en què ha tingut un cel tapat, pensàvem que dissabte tornarem a veure el sol, i sempre en combinació amb algunes ennuvolades, això sí, i a darreres hores de dissabte arribaria un altre front, també un front poc actiu, però que tornaria a carregar el cel principalment cap a Eivissa i a Formentera. La presència de més sol segurament farà que les temperatures màximes puguin repuntar qualque grau, que ja podem superar aquests 18 graus, però això sí, atenció en aquest vent del sud-oest, perquè també bufarà en certa intensitat, bufarà moderat, no serà un temporal, però bufarà moderat, i això farà que la mà també es vagi animant. Més àrees de maror, un maror que ja seria generalitzada. I pel que fa a l'abans de previsió, segona festa, més del mateix, ens tornaria a passar un front poqueta cosa, però cap al nord de les illes sí que podria deixar qualque precipitació, amb el cel variable, estones en què els nígols poden ser més protagonistes, i començaríem la setmana que ve, en principi, sense haver d'esperar grans episodis de precipitació. De fet, probablement no hi plouria, inicis de la setmana que ve, però sí que faria vent. Aquest vent sí que s'aniria reforçant, i dilluns el notaríem més. També hem vist dimarts, per tant, ja ho veus, allò que vos comentava, si haguéssim de destacar qualque cosa, segurament seria més el vent que altra cosa, perquè plogudes en podem tenir alguna, en podem tenir alguna dispersa, però en general no esperam que plogui gaire i tampoc esperam grans canvis de temperatura. El vent seria el canvi més destacable que esperam per aquestes paperes jornades. I nosaltres, de moment, ho deixem aquí. Demà tornem, com sempre, que vagi molt bé, i ja d'entrada, bones festes.